Doncs nosaltres com a Diputació encantats de novament fer una aposta a Mollet, que és una ciutat que ha demostrat sobradament la seva aposta pel medi ambient, i aquesta instal·lació, aquesta caldera de biomassa, que combina perfectament les dues instal·lacions, els dos equipaments, el pavelló i l'escola, doncs l'escola Salvat Papasseit i el pavelló Planellador, ens han servit també per demostrar que quan es fan les coses en planificació, l'ús que se'n pot treure, l'aprofitament és doblement vàlid, complementari, ho deia l'alcalde Mont-ras en el sentit dels horaris, i el tècnic ens ho ha explicat, els horaris són complementaris, les èpoques de l'any permeten combinar-se perfectament, i aquesta aposta doncs, a Mollet, que ja ha demostrat des de que va ser, i d'abans, però des de que va ser ciutat verda el 2015, doncs que aquesta aposta no és una aposta aïllada, sinó que té una continuïtat amb el seu estalvi d'energia, en la seva aposta per la lluita contra el canvi climàtic i l'efecte, i minvar els efectes d'aquest canvi climàtic que ens preocupa a tots, i que especialment en aquesta ciutat doncs, estan decidits a lluitar-hi de forma fefaent i amb actuacions concretes, no? Avui es posa en funcionament, diguem-ho així, aquesta caldera de biomassa, que és la segona de la ciutat, i aquest projecte no hagués estat possible sense el suport del diputat de Medi Ambient i de la Diputació de Barcelona. I, per tant, reafirmar una vegada més, de les moltes que ho estic fent, de que sense la Diputació molts dels projectes de la ciutat serien molt difícils de poder tirar endavant. Segona qüestió. Nosaltres venim de lluny. Ja quan l'any 2015 ens van otorgar ser capital europea del Medi Ambient, i quan algú em preguntava si això significava un esforç per l'Ajuntament, no significa un esforç, significa un compromís que té aquesta ciutat pel medi ambient. I aquesta és una prova més d'aquesta segona caldera més tecnològica de biomassa que tenim a la ciutat. I per tant, de la natura per la natura. De la neteja dels boscos s'aconsegueix l'esquella que després aquí fem la combinació per produir aigua calenta, per una instal·lació educativa, per tant els nens també podem fer la sensibilització del que significa la seva pròpia escola, i pel pavelló esportiu de Planellador, que celebrem aquest any el 75è aniversari d'aquesta entitat. Aquesta és una obra que ha costat aproximadament uns 150.000 euros, aproximadament, i que el 50% ha donat suport la Diputació de Barcelona. Va d'aquí i ens la introdueix a dins d'aquest edifici que tenim aquí, que és la Sitja. Aquí és on s'acumula el combustible. Si passem per aquí. És una sitja de 60 metres cúbics. La caldera de Sitja, el combustible està a l'altra banda, i llavors mitjançant un vis sense fi, un mecanisme, i en aquest mecanisme va transportant l'estella, a mesura que es va consumint, la introdueix a dins de la caldera crema, i aquest soroll ara és perquè està agafant combustible. Està garantint sempre la caldera. Després també una novetat molt interessant és que tot aquest... Sí, tenim molt de curiositat, eh? Sí, una punta